El cap de setmana dels dies 21 i 22 de gener varen viure forç temporal arreu de totes les illes. La setmana passada ja se va parlar dels temes del mal que s'havia fet en els camps. En previsió i encertadament es varen tancar escola i suspendre classes, tenint en compte que era en el mateix municipi d'allà on hi havia els al·lots, però no se varen anul·lar les competicions esportives. Per posar un exemple concret, podem parlar de futbol. Degut a l'estat dels camps, divendres es varen cancel·lar 4 partits, dissabte 307 i diumenge 13. En tots els casos, però, quan els competidors ja eren al camp. Els partits es varen suspendre perquè els camps estaven impracticables. I aquesta és la qüestió, que la causa no va ser ni la prevenció davant un temporal ni tampoc la perillositat de l'estat de les carreteres quan tot el pla de Mallorca estava incomunicat. Dissabte a migdia va ser la Federació de Futbol que enviava un comunicat aconsellant als clubs que es posassin en contacte amb el rival per saber en quin estat es trobava el camp. Era igual la forma d'arribar. Per tot això, voldrien saber si el govern té alguna manera de coordinar en les federacions esportives el fet de no poder anul·lar competicions en cas d'emergències meteorològiques. Gràcies. Estableix que és competència de la federació es poder suspendre aquestes competicions i no la Conselleria d'Esports, en aquest cas, no hi podem intervenir. Jo crec que estaria bé que hi hagués una via de prevenció per part del govern. La mateixa que les escoles. Per natura és vera que s'ha dit o s'ha delegat aquesta tasca, però instam que sigui el govern que de qualque manera pugui coordinar o fins i tot pugui tutelar que la celebració d'aquests events esportius quan es donen casos d'excepcionalitat meteorològiques. Avui, per sort, no hem de lamentar cap desgràcia, però enguany hi ha hagut un dissabte en què centenars de nins i familiars s'han hagut de desplaçar per les illes en una situació de risc, gairebé només per una obligació esportiva, quan emergències demanaven que no et sortís del municipi si no fos en cas d'urgència. Compartiran nosaltres que no té cap sentit que un nin que no ha pogut anar a classes el divendres per temporal, dissabte s'hagi de desplaçar per jugar un partit. No es va fer una bona gestió d'aquesta qüestió i volem que es treballi per això. Gràcies.